El jutge admet a tràmit la querella per presumpte intent d'homicidi a Josep Anglada. Aquest dijous estan citats a declarar 3 membres de la direcció de Plataforma per Catalunya: Joan Carles Fuentes, Robert Hernando i Ignacio Mulleras. El titular del jutjat número 2 de Vic, José Luis Gómez Arbona, ha admès a tràmit la querella contra 3 dirigents de Plataforma per Catalunya pel suposat intent d'homicidi a Josep Anglada. El regidor de l'Ajuntament de Vic, Joan Carles Fuentes, el secretari general del partit, Robert Hernando, i el regidor d'Olot, Ignacio Mulleras, estan citats a declarar aquest dijous al matí pels presumptes delictes en grau de temptativa d'homicidi, lesions i danys cap a la persona de Josep Anglada. Segons la denúncia, els 3 acusats van planejar un sopar on haurien d'emborratxar Josep Anglada en un restaurant de Tavèrnoles i posteriorment un camió, el conductor del qual haurien pagat, li provocaria un accident. L'objectiu del pla seria evitar que Anglada es presentés a les properes eleccions municipals. Anglada ha d'explicar la seva versió dels fets davant del jutge aquest mateix dijous abans que ho facin els denunciats.